En aquest dimecres, dia 28 de juny, comença una nova edició de l'Altra Ràdio quan ja són les 2:05 tocades del migdia. La benvinguda més cordial en el que serà l'última edició regular, habitual, amb seccions, amb col·laboradors de la present temporada, però no pas l'última de l'Altra Ràdio d'aquesta temporada radiofònica. Ens queden encara 3 programes, però els 3 primers programes del mes de juliol seran programes especials. Un ja el vaig avançar, un parell, que seria el segon i tercer programa de juliol, on estem preparant un especial sobre tecnologia, medicina i audiovisuals que s'uneixen a l'Hospital Universitari de Bellvitge. Tindrem la sort de comptar amb màxims especialistes en el món de la cirurgia robòtica i també dels audiovisuals aplicats a un gran hospital. Jo crec que seran 2 programes, els del dia 12 i 19 de juliol, molt atractius, donat que no és habitual que algú t'expliqui que cada dia està utilitzant, per exemple, un robot com el Da Vinci o que un servei de medicina de Bellvitge i ha superat les 1.000 intervencions de cirurgia robòtica, per exemple, en el cas de ginecologia, no? Coses francament interessants, però això encara us haureu d'esperar algun dia. El cas, jo us dono la benvinguda en aquest dimecres 28 de juny, edició de l'Altra Ràdio 2517. Buenos días, tengan todos ustedes, mis queridos radioyentes. Hola amigos, presentamos este programa pero con sentimiento de la calle, in authentic Latin beats. pero si quieren saber un poco más de qué se trata, ¡Arranca y vámonos! Sumari de continguts. Seu i al meu costat Xavier Garcia, secció d'apps, webs i bolets. Avui per obrir programa, després d'un cop d'ull a l'actualitat del nostre gremi. Després hem de contactar amb l'enginyer Andreu Beà, el món de les grans novetats tecnològiques, des del president i fundador de l'associació Covid Warriors, contactar seguidament la nostra previsió amb el catedràtic de periodisme, el degà de la Facultat de Relacions Internacionals i Comunicació Blanguerna, en Josep Lluís Micó, temps per la tertúlia, que també el tenim ja al control de Son Francisco Rubió, president d'honor de l'Associació de Radioescoltes de Barcelona, última tertúlia d'aquesta temporada radiofònica en aquest juny del 2023. Cop d'ull a la radioafició amb la Txari Bermejo, de Mike Delta Víctor i Joan Pere Miquel, de l'Associació Radioaficionats de Catalunya. Supercomputació amb un altre catedràtic, en Jordi Torres, des de la Universitat Politècnica de Catalunya i específicament des del Barcelona Supercomputing Center, i també temps per l'Altra Ràdio a l'Escola amb el gran Pitu Martínez. Tot això avui fet amanit amb Irene Moreno, realització tècnica, control de so, la seva salutació i la meva pròpia Sintoniqui a la direcció i presentació. I tal com jo ara acabo de dir, us presento la presidenta del Radioclub Mike Delta Víctor, que és la Txari Bermejo. També les gràcies a tota la temporada de col·laboració de Mike Delta Víctor a l'Altra Ràdio. Avui, Txari, tanques temporada dins aquest altre bloc de radioafició parlant del canal de YouTube de Mike Delta Víctor. Doncs sí, hola, Cinto. Doncs sí, mira, saps què passa? Que avui dia el maneig de la informàtica és imprescindible en la pràctica habitual dels radioaficionats i són molt els col·legues d'afició que ens pregunten com fem això, com fem allò. La majoria de consultes són relacionades amb temes informàtics derivats del maneig d'arxius a DIF. I doncs bé, contestarem a totes aquestes qüestions amb vídeos tutorials que indiquem pas a pas com resoldre aquests problemes o bé com realitzar una gestió concreta. Bé, dir també que ja hem començat a realitzar vídeos i, de fet, ja hi ha un tutorial acabat i publicat en YouTube. Calculem que al setembre, octubre, ja tindrem publicats els més sol·licitats. Dir-vos també que per trobar aquests vídeos és molt fàcil. Simplement cal visitar el nostre canal de YouTube, https://www.youtube.com/mydeltavitor_dxgroup, i allà podreu trobar tot tipus de contingut. Tutorials, vídeos d'activitats realitzades, intervencions en mitjans de comunicació... En fi, que hi ha un ampli contingut per a visitar. I res més, per part meva, desitjar-vos a tu i als oïdors un molt bon estiu i simplement recordar, com ja us ha comentat en Joan des d'ACAT, que a Catalunya tenim diplomes permanents autòctons, com poden ser el diploma ENCAT, el diploma COMCAT i el LOCAT.
animem a tot el radioaficionat que ens pugueu estar escoltant a fer una mica de ràdio en portable i participar en aquests diplomes. I com sempre ja sabeu que tota aquesta informació la teniu en el Facebook de l'Altra Ràdio. Bon estiu! Així és, les intervencions de la Txari Bermejo, Mike Delta Víctor, Facebook de l'Altra Ràdio, si dubteu de l'adreça que ha dit de YouTube, la trobareu en allà. Que vagi molt bé l'estiu, bons contactes també per Mike Delta Víctor. Txari, que vagi bé fins al setembre. Fins al setembre, adéu!